Antoni, crec que tu volies parlar. Sí, jo el que volia era centrar el tema, que el tema és l'esperit català. Llavors, parlant de l'esperit català, el que informa i el que estructura l'esperit català, sobretot, és el seny. Què és el seny? Per saber què és el seny, jo m'he procurat dos llibres que són per mi imprescindibles. Un és el de Muñoz Espinal, de Carles Muñoz Espinal, que es diu Seny no és timidesa, que està inclòs en el volum Obra escrita, que es va presentar al febrer de l'any 1987. En aquest llibre, Seny no és timidesa, entre altres coses, com per exemple hi ha el que diu el títol, això també està desenvolupat, evidentment, però sobretot diu unes quantes coses sobre el seny, que el seny, per exemple, hi ha gent que ho associa, ell diu allí, amb el que és el senyor Esteve. Però és que el senyor Esteve diguem-ne, s'ha tergiversat, perquè el senyor Esteve és un home de seny. Perquè què és el seny? El seny és, ets el que creus que ets el que els altres pensen que ets i ets el que vols ser. Si tens aquestes tres condicions, si reuneixes les tres condicions, ets una persona de seny. I el senyor Esteve és un home de seny perquè reuneix les tres coses. És un botiguer, vol ser botiguer, creu que és un botiguer i els altres creuen que és un botiguer. El que passa que, entre altres coses, com és evidentment la colonització espanyola en general, però concretament amb el tema del marxisme i ara que se'n diu el marxisme cultural, nosaltres hem patit molta, diguem-ne, molta tergiversació i molt de deteriorament del que és l'esperit català. L'esperit català es considerava una cosa burgesa, el senyor Esteve és un arquetipus de burgès, en aquest cas ells deien petit burgès perquè és un botiguer. És a dir, jo que he viscut i he patit i m'he discutit manta vegades amb els marxistes a la universitat, parlo dels anys 70, que llavors tothom era del PSUC i els que no eren del PSUC doncs quedàvem sempre, diguem-ne, amb franca minoria, però a mi això no em feia callar. Jo sempre exposava les meves argumentacions i jo no callava mai, al contrari. Jo sempre deia l'última paraula. L'últim que es quedaven i discutint era jo, tots marxaven. Encara que estiguessin 3 hores, o 4, o 1, o mitja, l'últim sempre era jo. Bé, perquè doncs, jo ja he sigut sempre apassionat de mena, i més quan era jove, i no he acceptat mai a mi els dogmes marxistes, ni cap dogma, ni el catòlic, ni cap, ja de mena no els he acceptat mai. Potser perquè quan era petit, bé, no, és igual, això no ve el cas ara. La qüestió és que el seny és el que informa l'esperit català. I en aquest sentit hi ha dos llibres, l'altre és el de la geografia espiritual de Catalunya, recollida per Artur Blader i de Zumbila, que recull el pensament, en aquest cas, com també amb el llibre de Pujols, vist per ell mateix, en aquest llibre que dic, que es diu La geografia espiritual de Catalunya, recull el pensament de Pujols amb el seny, amb el liberalisme, en aquest cas, de Catalunya, que, per cert, jo ara he fet 30 i escaig tuits parlant d'aquest tema del liberalisme català, perquè he rumiat molt i he pensat que el que millor defineix la manera de ser dels catalans a l'hora d'expressar-se políticament, econòmicament, socialment, és el liberalisme, en aquest cas català, evidentment, com diu Pujols, de Catalunya, perquè és precisament, jo diria que és l'únic lloc on ha triomfat el liberalisme. Fins i tot Pujols, en aquest llibre, diu que ja el nostre rei, que va morir a Moret per un error seu, no per lo que diuen els rebentadors, que es va emborratxar aquella nit i l'endemà no sabia el que feia, no. D'emborratxats, res. El que passa que el seu error, en aquest cas de Pere el Catòlic, de Pere I, l'error va ser que no va esperar els reforços. I llavors el Simó de Montfort, el cap dels croats, va agafar els 2 millors homes que tenia i els hi va dir: vosaltres només heu de fer una cosa, matar el rei. No penseu en res més.
I aquests dos elements van anar contra el rei a buscar-lo i el van pelar, el van matar. Llavors, l'error seu, en aquest cas de Pere el Catòlic, va ser mal anomenat el catòlic, diu Francesc Pujols, perquè resulta que ell en aquesta guerra es va enfrontar amb els fanàtics catòlics i amb el papa de Roma, per tant, mal anomenat el catòlic, però mal anomenat sí, però això venia de que resulta que Pere el Catòlic va ser l'autor, l'home decisiu a la batalla més important de la cristiandat contra els sarraïns, que va ser la batalla de les Naves de Tolosa, un any abans de Moret, el 1212. Si no hagués sigut pels catalans, que van arribar una mica tard, però la batalla fins aleshores s'ha de cantar a favor dels sarraïns, i va ser gràcies a la intervenció dels catalans que es va poder guanyar aquesta tan important batalla, a resultes de la qual el papa de Roma el va fer anar allà, a Roma, i li va atorgar el títol del catòlic. Però mal anomenat, jo estic d'acord amb Pujols, perquè precisament, com deia, ell s'ha d'enfrontar amb aquests. No? La qüestió és que Pujols, en aquest llibre, Geografia espiritual de Catalunya, diu que aquest va ser, o sigui, que el liberalisme estava tan diguem-ne, tan arrelat en el pensament dels catalans que fins i tot els comtes i comte-reis també ho eren. I la prova és que Pere I va atorgar una carta municipal a Montpeller fent-la república. En aquells anys parlem de principis del segle XIII. És a dir, no avant la letra, com diria en francès, no, ja prehistòricament parlant del liberalisme. Perquè el liberalisme sorgeix, el liberalisme, diguem-ne, universal, per dir d'alguna forma, sorgeix, el seu pare és un tal John Locke, que viu al segle XVII i principis del XVIII. I això estem parlant del segle XIII, no? O sigui, molts anys abans. Com tantes altres coses, l'esperit català ha fet, per anar a coses potser una mica més, podríem dir, prosaiques, precisament aquí a Catalunya es menjava ja amb forquilla, quan els segons que han menjar amb forquilla, que no es deia forquilla en aquell temps, se deia no me'n recordo com se deia, però era una forquilla amb dues punxes, en lloc de 3 o 4, dues punxes, no? Doncs els segons que van menjar amb forquilla, és a dir, no amb les mans, van deixar de menjar amb les mans, van trigar 2 segles més tard que van ser els francesos. O sigui, tot aquí sempre ha estat molt, molt anterior, tot. Quan dic tot, vull dir fins i tot els vestits de les dones. Venien dones de les corts europees a vestir-se aquí a Catalunya, imitant els models de vestits d'aquí i, evidentment, posant-se en mans de sastres o sastreses d'aquí, perquè eren les úniques que ho sabien fer. És a dir, amb això hi ha un llibre que es diu La psicoestètica de la moda, de la presidenta que va ser de l'Associació de Practicants de la Psicoestètica, Isabel Soler, que té un llibre que ho explica i ho demostra, diguem-ne, amb il·lustracions d'aquell temps. Per cert, que això em porta a una petita digressió històrica que explica una cosa. Per exemple, quan aquí a Catalunya es fan manifestacions folclòriques, sigui per festes o el que sigui, les dones van vestides no de les catalanes d'abans del 1714, sinó de després. Per exemple, les dones porten la xarxa que porta el cabell agafat. Això és un símbol, diguem-ne, de la prohibició que tenien les dones després de 1714, que no podien portar el cabell, el que se'n diu a lloure, que vol dir el cabell deixat anar, l'havien de portar recollit, perquè a lloure ja donava un bugaire, diguem-ne, de llibertat, de personalitat, de determinació, que inclús per Barcelona se passejaven 2 elements de Felip V que portaven unes tisores molt grosses i a la dona que veien que no portava recollit el cabell o tallat, li tallaven allí mateix al carrer, li tallaven els cabells. No? És a dir, tot això ve a tom de que l'esperit català és molt antic, les seves manifestacions, de tal manera que, i com deia al principi, que està estructurat pel seny, el seny és, en aquest cas, també diu Muñoz Espinal, anant al llibre de Seny no és timidesa, de Muñoz Espinal, Muñoz Espinal diu que el seny, evidentment, no és timidesa, però en aquest cas l'esperit català és un esperit que és l'únic que jo afirmo on s'ha manifestat sempre el liberalisme de debò,
que només s'ha pogut, diguem-ne, no ha pogut arrelar aquí. Per exemple, el gran deixeble de John Locke, que va ser Thomas Paine, aquest, anglès també, va marxar a Anglaterra perquè va veure que allí el liberalisme no podia ser perquè era una societat molt jerarquitzada, molt estratificada, i se'n va anar als Estats Units en els temps en què ja estaven preparant la revolució, la independència americana, i hi havia uns elements com, sobretot, Benjamin Franklin i també Thomas Jefferson i John Adams, etc., i el mateix Washington, que tenien, sobretot Franklin, eren autèntics liberals. Per això, al començament de l'estat lliure americà sí que es va més o menys arrelar, no va arrelar, però es va posar en boga un cert liberalisme, etc. Però de seguida després ja van sorgir les oligarquies i ha acabat sent un paradigma d'oligarquia als Estats Units, però que està tot dominat, entre altres, pel complex militar industrial. O sigui, no s'ha pogut posar en solfa ni als Estats Units. També Thomas Paine se'n va anar, quan va veure que ja no podia ser, se'n va anar a la Revolució Francesa, que és el 76 del segle XVIII, és Amèrica, i el 89 del segle XVIII també, uns quants minuts més tard, és a França. Allà també semblava que ell creia que es podria implantar un cert liberalisme amb la revolució, tal i qual, però resulta que llavors agafa el poder Napoleó i es converteix en un imperi i una dictadura. No? Tampoc no pot ser. O sigui, enlloc que ha pogut ser. L'únic lloc que s'ha manifestat sempre de diverses formes és a Catalunya. I dic sempre perquè des de fa 3 segles, pel cap baix, no es pot implantar un liberalisme polític. Però sí que socioeconòmicament parlant, fins ara, que ara ja està molt deteriorat, però fins ara, durant aquests 3 segles i escaig, ha anat funcionant un liberalisme socioeconòmic en molts aspectes, des dels minifundis parlant del sector primari, com és en aquest cas l'agricultura i la ramaderia, fins al comerç o altres manifestacions, com inclús també el sector secundari, en l'indústria. Tampoc n'hi ha hagut, diguem-ne, empresaris o industrials que hagin tingut 100.000 treballadors o coses d'aquí. No, també ha sigut una cosa, diguem-ne, molt més petita, molt més repartida, no? Precisament un altre gran, podríem dir, liberal social, en aquest cas social i econòmic, liberal català social i econòmic, per exemple, podem parlar de Francesc de Verntallat. Francesc de Verntallat va ser el capitós dels remenses, que és precisament on li trenquem les cames al feudalisme nostre, al feudalisme català. De tal manera que, fixeu-vos bé una cosa, per comparació amb els espanyols, resulta que els espanyols mai han fet, o sigui, mai han sigut feudals, encara que hi hagi gent que digui castes feudals, feudalisme. És mentida. Mai hi ha hagut feudalisme a l'estat espanyol, a l'Espanya. Mai n'hi ha hagut. Ells estan encara amb l'època anterior, amb la fase anterior que se'n diu patrimonialisme. Ells mai han passat per un feudalisme. Perquè el feudalisme, entre altres coses, comporta un pacte. Abans tu, a la teva presentació, diguem-ne, Raconet, has parlat del pactisme. El pactisme s'ha d'entendre bé a Catalunya perquè hi ha molta confusió a partir del gran traïdor i pare de traïdors que va ser Jaume Vicenç Vives. Aquest ho va tergiversar tot, des de la tesi de la gran paradoxa fins a la paraula pactisme. Que, per cert, Muñoz Espinal li va replicar allò del pactisme en una conferència i va contestar, arreglant-se aquella clenxa que tenia, l'home de la clenxa, que era Vicenç Vives, arreglant-se la clenxa li va contestar a Muñoz Espinal que en pròximes edicions, en aquest cas parlo del llibre Notícia de Catalunya, miraria d'esmenar-ho. I sí, ho va esmenar, va canviar les paraules quan fa referència, en aquest cas, a lo del seny i la rauxa. Total, que dic això perquè, comparant-ho amb els espanyols, com dic, mai han tingut feudalisme. I la prova és que el feudalisme no és un pacte, com dic, és un pacte en el qual, entre altres coses, també comporta unes certes obligacions al senyor feudal. Per exemple, ell té els serfs de la gleba que li treballen la terra. Si resulta que els sarraïns o altres enemics se presentin en aquella terra i ataquin, en aquest cas, i matin o fereixin o agredeixin els seus serfs de la gleba, el senyor feudal té l'obligació de tenir un exèrcit o tenir uns senyors, en aquest cas cavallers, preparats per defensar-lo. O sigui, ha de defensar el seu serf de la gleba.
Cosa que no té res a veure, per exemple, amb Rússia, amb els tsars, i l'època dels tsars i abans, que resulta que eren serfs, però no de la greva, eren serfs a tot i plen. O sigui, no tenien cap dret de res, ni de ser defensats pel seu amo. Aquí sí. Aquí, si repassem bé el que és el feudalisme català, veurem que hi ha moltes coses de les quals se generen obligacions pel senyor feudal. A Espanya, encara avui en dia, no han arribat al feudalisme, com, en aquest cas, molt menys han fet com aquí la revolució burgesa, la revolució industrial. A Espanya no ha fet absolutament res, només viure a les esquenes de les colònies i, en aquest cas, ho està fent des de fa, posem un segle, o en aquest cas no ho puc precisar, però posem des del 1898, per dir alguna cosa, està vivint de Catalunya. Sí, me direu que més tard hi ha hagut la Guinea Equatorial, hi ha hagut altres colònies, però colònies, diguem-ne allò, ben assortidores de la riquesa que ha anat a parar cap a l'estat espanyol, sobretot han estat Cuba, en aquest cas, Puerto Rico, Filipines, en fi, és a dir, que fa 130 anys o així, quasi, o 125, que només viu dels països catalans, de Catalunya. En fi, la qüestió és que el seny, en aquest cas, el seny et diu que quan tu has pensat que s'ha de fer una cosa, s'ha de fer. Llavors ell ho resumeix, parlo de Muñoz Espinal, resumeix el seny dient: el seny és no estirar més el braç que la màniga. És la mesura de totes les coses. I dic no estirar més el braç que la màniga, però no dic no estirar-lo. És a dir, estirar-lo, però no més que la màniga. Llavors s'ha de tenir molt clar quina és la mesura del braç i de la màniga. Però aquí s'ha confós el seny amb la covardia. I el seny pels catalans, i com que han estat els seus, diguem-ne, dirigents, falsos dirigents, com Cambó, com Pujol, com aquest Vicenç Vives, que no va arribar a ser dirigent polític, però potser ho haguera set si en lloc dels 50 anys s'hagués mort als 80, potser el primer president de la Generalitat hauria sigut Vicenç Vives en lloc de Jordi Pujol. No ho sabem, però va ser un dirigent, un fals dirigent, un fals encaminador, un enganyador, un traïdor i pare de traïdors, que ens va tergiversar tot el pensament català. És a dir, qui vulgui saber sobre esperit català, sobre seny i sobre pensament català, ha de llegir Francesc Pujols i Muñoz Espinal, que jo sàpiga. Però sobretot que no es llegeixi ni Notícia de Catalunya de Vicenç Vives ni res d'ell. Per cert, el llibre Notícia de Catalunya de Vicenç Vives és conseqüència del llibre de Muñoz Espinal, que és el primer que està contingut al volum obra escrita, que es diu Del poble català. Aquest llibre Muñoz Espinal el va haver d'editar a Perpinyà, perquè aquí estava prohibit, evidentment, el català i qualsevol cosa que sí. Bé, estava prohibit. I a més el va haver d'escriure amb un pseudònim que es deia Pere Bauló. Això va ser el 1953. Per poder neutralitzar aquest llibre, que va fer Camins i Caminets, resulta que a l'any 54, un any més tard, només, se publica el llibre Notícia de Catalunya de Vicenç Vives. I no solament se publica, que s'esbomba a tort i a dret. O sigui, resulta que un llibre en català, del poble català, està prohibit, i en canvi el de Notícia de Catalunya, que també és en català, no solament no està prohibit, sinó que està esbombat. Això què vol dir? Vol dir que l'un, evidentment, no volien que llegís ningú i l'altre volien que el llegís tothom per poder neutralitzar el poc o molt que Muñoz Espinal haguera pogut, diguem-ne, influir amb algú. No? O sigui, aquí demostra que era un gran traïdor aquest Vicenç Vives, que, per cert, parlant de Vives i Pujol, hi ha una cosa que molta gent no sap, que és aquesta. A l'any 1959, Vicenç Vives va presentar a Jordi Pujol en societat franquista, evidentment, perquè el va presentar a un jerarca franquista que es deia Florentino Pérez Envit. O sigui, ja anàvem preparant tota la cosa, estic parlant el 1959. Llavors, el seny es tracta d'això. Resumint-ho molt, és això que diu Muñoz Espinal. Ja he dit abans. No és estirar més el braç que la màniga, però estirar-lo. Aquí us ho deixo. Bé, anirem tancant l'espai. Si algú vol fer alguna intervenció, que ho demani paraula. Us volia recomanar una visita al Museu Teatre Dalí de Figueres. Si aneu a aquest museu, veureu que a la porta d'entrada
hi ha un monument dedicat a Francesc Pujols i a sota del monument hi ha una frase que diu: el pensament català rebrota sempre i sobreviu als seus il·lusos enterradors. La qüestió és quin és aquest pensament català? Si us fiqueu a la dreta del museu, mirant aquest monument a la dreta, veureu que a la paret hi ha un quadre, a la paret, un mural, on hi ha una escala. L'escala és molt important perquè el pensament que jo m'identifico és el de Ramon Llull. Ja sabeu que el Ramon Llull té l'arbre, l'ars magna, la combinatòria i l'escala de l'enteniment. Per mi, i Dalí era llullià, igual que Pujols, igual que Gaudí. Quan entreu a dins al museu, al primer pis, veureu que al fons hi ha un monument dedicat a Moisès, en el que es veu l'Ars Magna de Ramon Llull a un cantó, la Bíblia a un altre, a dalt un pop. Aquest monument, per mi, té molt a veure amb aquest pensament que volia reflectir Pujols i que per mi té a veure amb l'espiritualisme de què jo parlo quan parlo de vernaclisme. I després, ja per acabar, us volia dir que fa uns anys, quan Jordi Pujol estava de president, es parlava molt de l'Europa de les regions. Aquell temps jo mantenia l'esperança de que aquesta Europa de les regions fos l'Europa de les nacions autòctones, genuïnes o vernacles d'Europa. Però això, últimament, des de fa uns anys, ja no se'n parla. Només es parla de l'Europa dels estats. També valdria la pena que algú tornés a reivindicar aquesta Europa de les regions i que vegués que sota del que són regions hi ha nacions que són vernacles o genuïnes. Permeteu-me una cosa, Salat, permeteu-me una cosa. Això que heu dit, Salat, de la frase de Pujols, del pensament català rebrota sempre i sobreviu als seus il·lusos enterradors, és allí on és, al peu del monument que Dalí va dedicar a Pujols, perquè resulta que Muñoz Espinal va fer una conferència al Teatre Dalí de Figueres i va exigir per tot pagament que es posés aquesta frase al peu d'aquest monument. Ho sé. Això vaig parlar molt amb la seva filla, Manati Muñoz Espinal, que va tenir el detall, com he dit abans, de convidar-me a presentar un treball als Jocs Florals del Castell de Montesquiu sobre Francesc Pujols. És un tema que el conec bé. També, si em permets, hi ha un llibre que per mi és potser tant o més important que els que has esmentat, que és el concepte general de la ciència catalana. Aquest llibre és impressionant. I aquí reflecteix, i aquí és on diu aquesta frase, no? Que Catalunya, que hi haurà un dia que es reconeixerà la pantologia, que tu ja ho sabràs, que per ella és la religió científica catalana. Que vol dir la ciència del tot. Exacte. Però ha estat... Com també té la sumpèctica, que vol dir la ciència de l'ésser concret. Aquest llibre que dius fa 30 anys que el tinc i l'he llegit 4 vegades. Jo no sé si fa 30 o 32, però... Com dius tu, és molt important. Però també fa... Ja et dic, a més m'ho van premiar, el qual ho agraeixo moltíssim. Però hi ha una altra cosa que és la hiperxiologia. I aquí hi ha una cosa que s'ha fet... Aquí Pujols parlava de la hiperxiologia. La hiper vol dir el gran tot, el gran coneixement. I ara ho han traduït i en lloc d'hiper li diuen hiper, amb la fonètica barcelonina. Però és aquest gran coneixement. El que passa és que ell ho tenia molt clar, que el que és la pantologia es basava en les ensenyances de Ramon Llull. Jo he anat a Montserrat, on sabeu que hi ha un monument dedicat a l'escala de l'enteniment de Ramon Llull, i és curiós que no hi ha cap postal d'aquest monument a la botiga de souvenirs. No? Jo pregunto, com és que no teniu cap monument? La noia que despatxava ni s'hi havia fixat mai. Doncs aquesta escala és també l'escala que ja saps que fa servir també Francesc Pujols, l'escala de la vida. El Ramon Llull parlava de l'escala de l'enteniment. Tot això, a les escoles... Jo he estudiat filosofia i a mi no me'n van parlar d'aquestes coses. I ara, fa poc, nebots meus estan estudiant filosofia i això no els hi expliquen. Llavors, és un món, però que sàpiguis que tot això, jo ja ho sé, ho conec i afortunadament la seva filla m'ho va valorar, el qual jo li agraeixo perquè no tothom m'ha valorat les coses que jo he explicat i em va convidar a participar i em van parlar. Sí. Per cert, deixa'm dir una cosa de Pujols i de Dalí. Resulta que Dalí una vegada, passejant per Nova York dalt d'una carrossa, anava cridant: proclamo a Francesc Pujols, que no coneix ningú, el filòsof més important del món.
Sí, és veritat això. Sí, era un gran admirador. És més, si voleu, després, quan acabem la xerrada, us podeu posar a internet i busqueu Escai Cel Hiperciològic i veureu el quadre que li va dedicar Dalí a aquest ritual, perquè això era el ritual de la religió catalana, que era la pantologia. Us podeu veure a internet, ho heu de ficar en anglès, Escai Hiperciològic. I també Dalí era un gran admirador de Deulofeu, de la matemàtica de la història. I també té un quadre en el que es veu el Deulofeu. És curiós perquè Dalí a mi és un personatge desconcertant, però amb aquest tema de Deulofeu i de Pujols i de Gaudí hi entrava, ho entenia això, i ho valorava. Cosa que després no sé per què se l'ha espanyolitzat. Segurament algú ho podrà explicar. Que, per cert, també em sembla que és a Martorell, hi ha la Torre de les Hores, que és la casa on estava Francesc Pujols. Jo vaig estar fent un estudi sobre Pujols i vaig tenir accés al seu arxiu particular i em feia gràcia perquè ell tenia el costum de subratllar els llibres i a l'última pàgina ficava noms i associacions d'idees i és enriquidor, molt més enriquidor per mi va ser veure les seves notes i els seus subratllats fins i tot que no pas els seus llibres, no? Jo us ho recomano perquè es pot visitar, La Torre de les Hores, es diu. Deixa'm dir una anècdota de Pujols que en té moltíssimes. Per cert, Pujols deia coneixeu aquella anècdota que diuen que és de vos? Se'n recordeu? Diu, no ho sé, però si m'agrada me l'apuntaré. N'hi ha una que una vegada li van preguntar, aquesta és bastant coneguda, li van preguntar, vos que sou independentista, a veure si podeu dir en 12 paraules per què volem la independència. O per què la necessitem o per què l'hem de tenir. Diu, perquè sempre s'ha vist que val més estar sol que mal acompanyat. Sí, era un gran poeta. Sabia fer sonets, cosa que és molt difícil, que per cert, ell feia sonets i va guanyar els Jocs Florals també, Francesc Pujols. I és curiós perquè també, si podeu buscar a internet, té una poesia que es diu A vos, que té el mateix sentit que la poesia de Ramon Llull, que també es diu A vos, Verge Santa Maria. És molt interessant, això. Això ho podeu veure per internet i és interessant. Però el sonet, a més, és curiós perquè a vegades dius, el sonet és el que feia Shakespeare. Bueno, però el sonet, la paraula sonet, el primer sonet que es va escriure a Europa, la paraula és catalana. En castellà seria sonidito o sonido limpio. I si busqueu la història, del sonet, veureu que té un origen occitano-català. Digues. Sí, no, anava a dir que el llibre de poemes de Francesc Pujols està prologat pel seu mestre de poesia, en Maragall, en Joan Maragall. Sí, i era molt jove, i de molt jove, no sé si amb 21 o 22 anys, ja va deixar d'escriure poemes, Pujols, i resulta que va dir, diu, no és que jo hagi abandonat la poesia, és que la poesia m'ha abandonat a mi. De la Torre de les Hores, jo quan hi vaig estar va deixar intrigat una cosa que va veure a la paret. És curiós perquè ja sabeu, alguns dels que esteu aquí, que jo valoro molt el simbolisme del número 12. Per això li he ficat al meu llibre aquest títol, no? 12 apòstols, 12 cases zodiacals, i ell, al pujar de l'escala, tenia les cartes les cartes normals de jugar amb 4 columnes i una combinació que feia 12. Vaig pensar, això té un simbolisme per ell que deu tenir una relació amb aquesta cultura també, no? Amb aquesta cultura que es basa en que el llibre de Déu està en la naturalesa, en les constel·lacions. I per això li fica pantologia, no? Del panteisme. O sigui, era un home que valorava molt també el simbolisme del que feia. Valorava també el sentit simbòlic de les representacions, diguem, estètiques. Sí. Bé, doncs deixarem l'espai perquè ja s'ha fet molt tard. Si algú té alguna pregunta que ho digui ara o calli per sempre. Vinga, doncs moltes gràcies per haver assistit. Sou convidats a futurs espais, no sé si en farem algun més, però... I us agraeixo l'assistència a tots i la participació a l'Antoni, al Jordi i al Xavier, que han volgut compartir els seus pensaments i les seves recerques amb nosaltres.
I res, bona nit i sobretot bon Nadal, bones festes. Moltes gràcies. Bona nit, moltes gràcies. Adéu, bona nit. Moltes gràcies. Si t'ha agradat aquest contingut, subscriu-te, comenta i comparteix. Visca Catalunya, de nou lliure. Catalonia has been the greatest nation in the world.